Adria Twin 540 SP. La petita de la família Twin arriba completament renovada. La Twin 540 ha vingut amb moltes novetats. Podeu veure, primer de tot, només entrant al vehicle, una de les grans diferències. A la majoria de vehicles curts, L2 540, costa molt entrar a la zona de menjador perquè tenim aquí la pota de la taula. En aquest cas, Adria ha col·locat una pota cap endarrere que ens permet entrar i sortir de la zona de menjador amb molta més comoditat. La taula manté l'extensible, que ens permet arribar-hi perfectament tant des del seient de pilot com des del seient de copilot. Per guanyar comoditat, aquesta temporada Adria ens aporta l'electrovàlvula de buidat del dipòsit d'aigües grises. Des d'aquí, des de la zona del conductor, podem accionar aquest botó per obrir el dipòsit d'aigües grises i fer el buidat. A part, aquest dipòsit ens ve equipat amb aïllament i calefactat, una derivació de la calefacció que ens manté el dipòsit a una temperatura per evitar cap tipus de congelació. Ara sí, una L2 540 amb bany abatible. Estirem, passem la pica a l'altra banda i es converteix tot l'espai en zona de dutxa. Si us agraden les Twin, les podeu demanar amb molt més equipament, com per exemple canvi automàtic, fre de mà elèctric. Tot el que és el tablier ens pot venir en digital, on tenim tota la informació, tant de la conducció com del que fa el vehicle. I en aquest cas el multimèdia també ens ve de sèrie, és un multimèdia de 10 polzades que ve de Fiat. Tenim també el climatitzador del vehicle i la retrocàmera, que també ve de sèrie, amb molt bona visibilitat. I a més, portem el tancament de la porta lateral elèctric. És un tancament que fa una ajuda al final de tot perquè no haguem de tancar el portó amb tanta força. La centraleta digital d'Adria és una de les més modernes i avançades. Des del panell central ja ens indica tota la informació, temperatura interior, temperatura exterior, estat dels dipòsits d'aigua neta, d'aigües grises, estat de bateries. Des d'aquí ho podem veure absolutament tot. Però a més, aquí hi tenim l'Adria Match. Això ens connecta amb l'aplicació del nostre mòbil i des d'allà podem controlar tots aquests elements, més la temperatura de la calefacció, la temperatura de l'aigua calenta i la situació en la que tenim la nevera. L'espai de llit porta també els còmodes matalassos d'Adria. Emmagatzematge amb armaris molt grans. Il·luminació de lectura. Connectors USB i tenim aquí en el llit el comandament de la calefacció per comandar-lo des d'aquesta zona. El maleter ens ofereix tota la versatilitat. Tant podem tancar el separador de càrregues per deixar independent la zona de maleter de la zona d'habitacle, com deixar-lo obert per carregar coses llargues. I en aquest cas podem aixecar i bloquejar el llit per deixar l'espai completament obert i diàfan. A més, a la zona de maleter també hi tenim caixons on podem emmagatzemar coses. Adria no escatima mai en seguretat. Si mirem el compartiment de gas, veurem que tots els vehicles ens venen amb filtre de gasos per mantenir la nostra instal·lació de gas completament neta i el monocontrol. Aquest sistema funciona com a crash sensor. Té un sensor de sensibilitat que en cas de qualsevol accident salta i bloqueja la nostra instal·lació de gas i això ens permet portar-la sempre oberta.